Estem amb Jack Cirera. Ell és també ornitòleg aficionat, és ambientalista. Està amb nosaltres per explicar-nos el seu repte que va iniciar a principis d'any, que consistia en fer un big year, un gran any, la traducció literal de l'anglès, que ve ser un repte que es posen els ornitòlegs per intentar durant un any fer l'avistament més nombrós d'aus possibles, de diferents aus, de diferents espècies. En el teu cas, estàs ubicat a Badalona, més o menys en un punt a prop del mar, però també tens la possibilitat de veure ocells d'interior. Explica'ns una mica, Jack, benvingut, per cert, què és un big year i quan et vas més o menys motivar per realitzar-lo. Bon dia. Sí. Mira, un big year és això, és el que has comentat, no? Va néixer als Estats Units, no? Amb la idea de, durant tot un any, veure dins d'aquell país, no? Doncs qui era la persona capaç de veure més espècies d'ocells, no? I en aquell cas podia recórrer tot el territori dels Estats Units, no? Però això ha anat evolucionant, ara es fa arreu del món, fins i tot se'n va fer una pel·lícula de Hollywood que ho explica, no? I llavors van anar sorgint diverses modalitats, no? Com, per exemple, de veure ocells quantes espècies d'ocells podies veure des de la pròpia casa, no? En el meu cas, fa poc ens vam canviar de pis i al venir en aquest pis nou, que estava més a prop del mar, doncs jo veia en els diferents grups de WhatsApp, d'ornitòlegs, etc., que alguns s'animaven a fer el big year i quan va arribar el cap d'any jo dubtava de si fer-ho o no com a repte i va resultar que no sé si va ser el 2 o el 3 de gener, doncs mirant al mar vaig veure una calàbria grossa, que és un ocell relativament rar en el nostre territori, no? Que cria a Groenlàndia i a Islàndia, no? Però que a vegades hiverna als nostres mars i això em va fer decidir a dir, ostres, si realment des de casa puc veure ocells tan especials com la calàbria, està bé posar-nos un repte o una aventura entre cometes i veure durant l'any què soc capaç de veure des de dins del propi habitatge. El Big Year t'ha agafat i ha coincidit aquest any, malauradament, a partir del mes de març, amb l'estat d'alarma i amb el confinament conseqüent. Com va canviar el teu repte? O si vas veure Clar, són més hores per poder observar, en teoria, des de casa. I no sé si va canviar i de quina manera es va adaptar això a la teva rutina diària. Sí, ja era un repte que m'havia plantejat per aprendre i per veure quins ocells podia veure des de casa. Un cop va venir el confinament, va esdevenir un doble repte, ja no tant per les hores de més, sinó perquè la situació de confinament ha estat complicada per tothom, no? Per nosaltres també, amb els nens a casa, el teletreball, tot era difícil, sinó com una vàlvula d'escape, no? Imagina't, jo estic aquí a Badalona, però m'he trobat el cas d'altres companys que també fan el Big Year i que viuen a l'Eixample, no? Imagina't per un naturalista viure a l'Eixample i estar confinat tants dies, no? Doncs veure els ocells era una manera de transportar-se a l'exterior i de veure les seves actituds, doncs, sentir-te una mica a fora, no? I realment ha estat una explosió. Segurament, clar, la gent que no es dedica en aquest món no ho veu, però ha estat una explosió de gent que feia avistaments naturalistes des de casa, no? Per exemple, poso un exemple. Doncs això que parlàvem d'un naturalista que viu a l'Eixample, no? Per l'Eixample segurament pots veure pocs ocells, sembla, però, per exemple, ens ha agafat el confinament en època de migració, no? I, per tant, hi ha tota una sèrie d'ocells que estan migrant i que travessen el nostre territori. Hi ha un fenomen especial que era menys conegut fins ara, que és la migració nocturna. Hi ha molts ocells que migren, en vez de fer-ho de dia, migren de nit. De fet,
quasi la majoria d'ocells migren de nit, no? I, per exemple, grups de flamencs, de martinets de nit, de polles d'aigua, de limícols, travessen ciutats de nit, no? I, a més, ho fan fent el seu reclam, no? Cridant. Llavors, molts naturalistes el que han fet és treure gravadores, posar-les als terrats i començar a analitzar quins ocells passaven per la nit per les ciutats. I s'ha generat una xarxa de 104 observadors analitzant com era la migració nocturna. I segurament, gràcies al confinament, per exemple, tindrem dades d'alguns ocells que no teníem tant coneixement de com migraven pel nostre territori, ara ho sabrem millor. No? I, per tant, una mica com m'ha afectat? Doncs, diguéssim, ha sigut una motivació extra perquè de cop s'han sumat a aquest repte, entre cometes, milers d'observadors fent milers de coses, observant les aus de nit, fent observacions i penjant-les a Ornito, que ha obert un dispositiu especial per recollir les dades des de casa. S'ha fet un programa per Twitter, que és una meravella, preciós, que es diu Confinats, que anava recollint les observacions de tota la gent des d'arreu del territori, com vivien la natura des del seu propi habitatge i que era una vàlvula d'escape també i oxigenació per la gent que li agrada la natura. O sigui que en si ha sigut això, ha sigut una motivació extra en un període que era complicat per altres motius. No? Ja per acabar, estem al mes de maig, mitjans de maig. Quan t'agradaria... O sigui, quin és el teu objectiu de Big Year i què és el que portes aconseguit per fer-nos una mica la sensació aquesta de per on vas? I també suposo que en el teu cas, a nivell de això que explicaves ara precisament d'aquests mesos, suposo que també, no sé si has detectat que ha augmentat el teu número d'espècies vistes durant aquests dies. Sí, el meu objectiu inicial eren 100 espècies, el vaig posar perquè era un número rodó i perquè em vaig fer una mica de llista del que podia veure i em semblava que era un repte bastant difícil d'assolir. I ara mateix em porto 84. No? Sembla que la cosa pintaria molt bé, no? Perquè al final, a principis de mes de maig, amb 84 arribar a les 100 sembla fàcil, però no és així perquè cada cop que vas sumant, cada cop sumar una espècie nova et costa més, no? I segurament d'aquí fins a final d'any costarà arribar a aquestes 100. Clar, durant el confinament ha augmentat el nombre d'observació d'espècies, no tant segurament des del punt de vista de les hores d'observació, que també a vegades, perquè cada matí hi he pogut dedicar una mitja horeta o 20 minuts, però sí pel fet que hi ha migració i quan hi ha migració pots veure espècies com l'oriol, que vam veure l'altre dia, que és una espècie que hiverna a Kènia o Tanzània, no? I quan ve aquí, ve als boscos, però una llevantada pot fer que et pari davant de la plaça de casa teva. No? I, bueno, clar, a mi una de les coses que m'ha fet, clar, gràcia d'aquest confinament és molts cops es parlava de la natura recupera el seu espai, no? Jo crec que és una mica el contrari, que nosaltres ens hem adonat que tenim la natura més a prop del que ens pensem, no? I a vegades hi ha gent que fa... Jo crec que el que fa, sobretot, veure coses és la predisposició i les hores d'observació. I a vegades viatgem a 5.000 quilòmetres de distància per veure una espècie que al final potser la tenim a davant de casa, no? I, bueno, crec que això ens fa reflexionar sobre tot el que tenim al voltant i de com ho coneixem o com ho desconeixem. I com intentem conèixer-ho, no? També, o sigui, aquest procés de descobriment moltes vegades no fa falta això, no? De distanciar-nos i viatjar i agafar avions, sinó que passejant pel parc al costat de casa ja és suficient per veure-la i disfrutar-la. Doncs, Jack, gràcies per això, per aquesta conversa. A tu, Andreu.